Doncs avui hem vingut al Parc de Can Oriol per fer una valoració des del Partit Demòcrata d'aquest projecte que ha presentat l'equip de govern de reforma del parc. D'entrada cal dir que és un projecte que s'ha fet totalment d'esquena a la ciutadania, per tant és una manca de respecte cap a la ciutat per part del Partit Socialista. També és una falta de respecte cap al ple, cap a la resta de grups polítics que no hem tingut accés a la informació ni tampoc cap capacitat per intervenir en la confecció d'aquest projecte. Creiem que aquest tipus de política ha d'acabar, que les polítiques de participació ciutadana no són ni un caprici ni un eslògan, sinó que realment han de vertebrar les polítiques de les administracions públiques i molt especialment dels ajuntaments, que són els més propers a la gent. I respecte al parc, nosaltres creiem que bàsicament cal mantenir l'essència del parc, una essència natural, agrícola, no només del seu present sinó també del seu passat, i que aquest projecte que vol urbanitzar tota una zona del parc posa en perill. Nosaltres sí que hem fet una petita enquesta entre la gent a través de les xarxes socials, potser tu hi has participat, on hem preguntat què ens semblava aquest projecte, i bàsicament la gent ens ha demanat això, prioritzar el manteniment de l'essència natural. Troben el projecte de l'equip de govern molt artificial, massa urbanitzat, massa ciment, i com que ja tenim l'experiència d'altres parcs que amb les imatges digitals quedaven molt bé, però que després en la realitat per manca de manteniment i perquè els acabats simplement no són bons, trobem que al Parc de Can Oriol l'última cosa que volem és repetir aquesta imatge degradada al cap de poc d'haver-la inaugurat. Per tant, nosaltres el que demanem és amplis consensos polítics, participació ciutadana real i mantenir l'essència natural del Parc de Can Oriol.